Bona vesprada, soc Alejandro Pérez, soc alumne del grup 7 de català 2 i soc alumne de l'assignatura. Estic presentant la meva pràctica del Simbalú. Aquest és el meu Simbalú. Està format, com diu la pràctica, per fonts prescriptives, vies de difusió i vies d'intercanvi. Hi ha altres però que no són d'aquesta assignatura, sinó que són d'aules digitals, que és altra assignatura del grau. D'acord. Com a fonts prescriptives podem encontrar el diccionari CAT, que és un diccionari de Catalunya. S'està carregant. Jo normalment no l'utilitzo, però és veritat que té com 3 diccionaris especialitats. El nostre seria l'escolar, també hi ha un diccionari especialitzat en medicina i altre multilingüe. Hi ha persones que jo coneix que sí que l'utilitzen més. Jo, per exemple, utilitzo més el Softcatalà. El Softcatalà és el traductor. Normalment es diu com a traductor, és veritat que té altres funcions, com ara veurem. Per exemple, té traductor, com he dit abans, corrector, diccionaris i eines, aplicacions, recursos per a traductors i ordinadors i mòbils. Normalment el que més utilitzem són aquestes 3 primeres, especialment la de traductor i la que més m'agrada a mi, que és la de corrector, que fonamentalment pot corregir estructures i altres que, per exemple, funcionen molt bé. Altra que tinc és la Generalitat. Aquesta és el currículum de primària. S'ha anat. Un moment, que s'ha anat, d'acord. Aquest és el currículum de primària. Apareix els diferents currículums de primària, infantil, secundària i batxillerat. El nostre seria el d'educació primària, que és el que nosaltres consultarem com a futurs mestres i que hem de tenir sempre a la nostra mà. L'altre diccionari, que és el SAL de valencià, l'utilitzo més al mòbil. És veritat que no m'agrada molt, m'agrada més el Softcatalà perquè té menys errades. Una font prescriptiva que m'ha agradat molt i que m'agradaria ensenyar-vos-la és Mestre Casa. D'acord, Mestre Casa és una pàgina web que té tot tipus d'eines per a treballar amb els alumnes, tant recursos educatius, webs de centre, on els centres poden parlar, poden intercanviar informació, webs personals, on hi ha una sèrie de bloggers. D'acord, hi ha una sèrie de bloggers. Per exemple, en aquest cas, Cecilia Diego Alama, Montserrat Jaén García, són professors de valencià que comparteixen informació i recursos per als demás mestres, per a la resta de mestres i també per a alumnes. Hi ha comunitats de centres, comunitats d'alumnes, d'acord. Hi ha un poc de tot. També un contacte amb Gemma Lluc, que és una escriptora valenciana que ha fet la pàgina. Podem encontrar tant recursos educatius, web de centre, com he dit abans. En el nostre cas, de recursos educatius seria de primària. D'acord, entrem i podem encontrar, algunes coses en castellà, però per exemple la prova del 9 en les 4 operacions bàsiques. Són una sèrie de problemes matemàtics amb el nombre 9, i els alumnes van aprenent de manera divertida i dinàmica. Parles és, per exemple, un recurs educatiu que treballa el vocabulari primerenc en valencià. Normalment per als alumnes dels primers cursos de primària, també els últims d'infantil, però fonamentalment aquest és el primer cicle de primària. D'acord, és una que m'agrada molt. Després, el diccionari normatiu de valencià crec que és el que tots utilitzem quan tenim qualsevol tipus de dubte. Anirem ràpidament al diccionari normatiu de valencià i encontrarem la nostra solució. Després, Arantxa Marín
és una font prescriptiva que m'ha agradat molt introduir-la perquè, per exemple, és una mestra que m'agrada molt llegir. Està dins de Mestra Casa, també té altres blogs i publica blogs de com és la seva experiència didàctica. És mestra a un col·legi en la Comunitat Valenciana i a sisè de primària i parla de la seva experiència amb els seus alumnes i m'agrada molt com ho conta i com parla, la veritat, i els recursos que ens mostra. Després, les meues vies de difusió al segle XXI i són persones joves, fonamentalment són les xarxes socials. També la universitat. Vaig a començar amb WhatsApp, més en un registre col·loquial amb els meus amics. Twitter és veritat que té un registre col·loquial, però també un registre formal, segons amb qui estàs parlant. Hi ha molts mestres, molts directors de col·legis, persones que en tenen molt de valencià que posen treballs seus a Twitter i m'agrada molt, per exemple, respondre a les seues opinions, etc. I ells poden també contestar-me. Facebook també, Instagram amb fotos, Google, que és una eina que tots coneixem i on pots fer una cerca de qualsevol informació. És veritat que has de comprovar que la informació siga correcta, però és una eina molt important i crec que de molta importància. El Gmail que tots coneixem per a parlar per correu amb qualsevol persona, YouTube, que estem també treballant en aquesta assignatura molt, la pàgina de la universitat, si volem fer algun curs o volem parlar amb qualsevol persona per a publicar un treball de nosaltres, podem fer-ho, i després la nostra pàgina en especial, que és el Cloud, que tots coneixem. Per exemple, si anem a Google, podem encontrar la pàgina de Google i podem encontrar qualsevol tema que nosaltres vulguem. I per últim vaig a passar a les vies d'intercanvi. He encontrat que jo utilitze 3 vies d'intercanvi, que són una xarxa docent, on pots parlar amb altres mestres. S'està carregant. Una xarxa docent on hi ha grups, converses amb altres mestres o altres alumnes, audiovisual, blogs, mapa, ajuda i altres. Pots veure el patrimoni cultural, per exemple, d'Alacant, especialment de Catalunya, però també n'hi ha de la Comunitat Valenciana. Pots veure d'Alacant, de Castelló, de València, coordinadors, blocs d'aula, etc. Després, la revista Faristol. Segurament totes les persones o quasi totes les persones que estan introduïdes dins de la matèria de valencià coneixen aquesta revista. És una revista feta per Gemma Lluch. M'he liat abans amb Mestra Casa. Gemma Lluch és una escriptora que tots coneixem, i amb la revista Faristol hi ha una mena de recursos molt importants, com podem veure així: articles, entrevistes, recomanacions de lectures, crítica dels llibres. Pot veure si els llibres són bons, si són roïns. La veritat que m'agrada molt aquesta pàgina i m'ha agradat mostrar-la. I per últim, Facebook, els grups de Facebook on parlem i podem parlar d'allò que ens agrada, d'allò que no, de llibres, i aquest és el meu Simbalú. D'acord, moltes gràcies.